Us dirigirà la paraula la Josepa Rivera. I ahir, precisament ahir, va estar amb ella. Per tant, que surti la Josepa i que us dirigeixi unes paraules. Bon dia a tothom. Avui la molt honorable presidenta Carme Forcadell. És que em costa parlar pel micro i em posa davant de tanta gent. Deia que avui la molt honorable presidenta Carme Forcadell porta 203 dies injustament empresonada per haver permès el diàleg i haver donat veu als representants polítics democràticament elegits per tots nosaltres. L'activisme polític i social de la Carme la va portar amb altres persones a crear l'Assemblea Nacional Catalana, de la qual en fou presidenta durant 3 anys. Tots recordem el treball intens de l'Assemblea i el de la seva presidenta per fer créixer l'ANC, amb la creació de les assemblees territorials per tot el territori. Recordem també les grans manifestacions i concentracions cada 11 de setembre, demanant, reivindicant un pas endavant per aconseguir la independència. Finalment, l'any 2017, i gràcies a la pressió feta per tots nosaltres era cada 11 de setembre en les diferents formes de manifestació, el govern presidit pel molt honorable president Carles Puigdemont va convocar el referèndum del dia 1 d'octubre. En aquest referèndum, majoritàriament van poder votar, van votar sí a un nou estat, però recordarem, sempre tindrem present el dia 1 d'octubre a la nostra memòria pels fets que van succeir arreu del país, no? Per l'actuació injustificada de les forces de seguretat de l'estat espanyol per impedir les votacions i també per les actuacions prèvies a l'1 d'octubre, escorcolls, detencions, etc. etc. Malgrat tot, vam votar i vam guanyar. No fa gaires dies vam fer actes a tots els pobles recordant aquesta data. Però el govern de l'estat espanyol i la seva justícia, si es pot dir així, demostrant poca maduresa democràtica, ha volgut castigar els polítics que van permetre que els ciutadans poguessin votar i decidir el nostre futur. Avui estem aquí per donar suport a la presidenta Forcadell i a la seva família, per a denunciar la situació injusta en què es troben ella i la resta de polítics, per a reivindicar que les idees s'han de poder debatre i que les opcions polítiques s'han de votar, encara que els unionistes no els agraden. És que la nostra opció política d'independència no és vàlida i la d'ella sí? Per imposar les seues idees, perdó, per què penalitza un referèndum, un estat democràtic? Per imposar les seues idees totalitàries i poc democràtiques? Estem aquí per dignitat, perquè no podem permetre el menyspreu que se'ns està fent com a poble i el menyspreu que s'està fent als nostres polítics. Estem aquí perquè no volem que s'oblidi que som poble i que tenim drets. Estem aquí perquè no volem polítics a la presó per les seves idees. Són els nostres representants. Volem que els polítics puguin ser valents, decidits i responsables. Estem aquí perquè no podem estar callats. Hem de denunciar les mentides, les manipulacions, les falses acusacions. Estem aquí perquè volem continuar existint com a poble, perquè no podem fer passos enrere, perquè no podem permetre la injustícia que estem vivint. Totes les accions que fem cada setmana, cada mes, puntualment, són necessàries. Les companyes abans estaven dient el que estan fent aquí cada setmana. Són necessàries per mantenir viu el nostre objectiu i per a fer saber als polítics empresonats o exiliats que no estan sols, que estem amb ells. Malgrat la situació política actual tan complexa i incomprensible que estem vivint aquests dies, hem de seguir reivindicant més que mai la llibertat dels presos i les preses polítiques. Hem de persistir fins a veure'ls lliures. Hem de seguir lluitant pel nostre objectiu. Hem de seguir de manera pacífica i democràtica
seguir el camí cap a la independència de Catalunya. Ahir vaig estar amb la Carme, de la tarda, i ella me va dir, ella sap que fem estos actes, però malauradament no pot sentir res del que estem ni dient, ni cantant, ni ballant, etc, etc. Però sí que em va dir que us donés les gràcies per les mostres de suport que rep contínuament, per totes les accions que estem fent aquí a l'exterior de la presó o en altres indrets, sopars grocs, cantades, ballades, etc, etc. Està molt agraïda i ens envia un missatge que no els oblidem, que malgrat la situació que estem vivint, no deixem de reivindicar el seu paper i de denunciar la injustícia que estan patint. Per acabar, també hem de dir que estem aquí perquè els volem lliures i els volem a casa, amb la família i els amics. Perquè poden empresonar les persones, però no empresonaran les idees. Carme, que aviat puguis veure. I aviat puguis veure les estrelles que tenen llores i la línia de l'horitzó. Moltes gràcies, Josepa, per les teues sentides paraules. Fan falta dones com tu.